Vale, prou, s'ha acabat. És que porto molt de temps esperant aquest moment i per fi ha arribat. Ja no ho puc ocultar més. Fa molt de temps que porto un procés terapèutic tan profund que la meva vida ha canviat moltíssim. La meva personalitat ha canviat perquè, com que han canviat els meus hàbits, doncs tinc una nova vida. A mi m'encanta fer vídeos i la salut mental. Què tal si ajuntem els dos mons i fem aquí una festa de vídeos sobre salut mental i psicologia i tal. Llavors, jo he decidit que em vull formar com a terapeuta. Ja veurem en quin tema de la psicologia o de les teràpies o de meditació transpersonal de tercera generació, no ho sé. Però aniré ficant per aquí tot el que vaig aprenent perquè, a part de jo integrar-ho millor, doncs crec que puc ajudar la gent i crec que és un tema que m'interessa tant, trobar-li el sentit a les coses, a la vida. Parlar sobre espiritualitat, però lligant-ho molt en el món terrenal i tot el que pugui de manera científica, o almenys posar-ho en exemples meus, tot el que m'està ajudant a mi a canviar de vida, a seguir el meu camí i a trobar-li sentit a la vida. Jo ara vinc en un xute d'energia bestial perquè acabo de vindre del retiro espiritual del Sendero de Rubén Gu. No he gravat res perquè he estat desconnectada 100% i he viscut l'experiència molt bèstia. Ens han portat a estats alterats de la consciència a través de treballs de respiració, meditació, balls. I he arribat a la conclusió de que res és tan important, que estem jugant a un joc, la vida és un joc, que la vida és un procés d'aprenentatge. És com que mai arribes a una meta, perquè quina és la meta? Morir-se. És simplement que el teu dia a dia estigui com regit d'aquella energia i d'aquelles coses que a tu et fan feliç i que et fan avançar cap a on tu vols anar, però que si el camí cap a on tu vols anar no és divertit, no t'agrada i no t'ho passes bé, és que aquell camí no té cap sentit. I per a mi això és el propòsit de vida. O sigui, el propòsit no té tant a veure en una meta, sinó en una manera de viure, en una manera de fer. Tries el que tries, passa-t'ho bé. No et calen més retirs a un astròloga que et tiri les cartes per a saber què et depara el futur, sinó que totes les respostes estan dins de cada un de nosaltres. I això, com ho averiguem? A través de tècniques com, per exemple, la meditació, ¿vale? Aprofundiré més en aquest tema, però este podcast se basarà en això. Una conclusió molt bèstia que m'emporto del retiro és que has de confiar en la vida, perquè estàs sostinguda per una força major. I el meu grau de transformació dins del retiro anava creixent a mesura que jo anava soltant-me i confiant més en les teràpies, perquè, per exemple, entrava a una teràpia de respiració holoscòpica, que jo estava cagada perquè està contraindicada per a gent que té al·lucinacions i atacs de cor i coses així, i vaig dir, hòstia, això és molt fort. Però a la que em soltava, em deixava anar més, a dins meu passaven coses espectaculars. I era quan jo deixava estar el cap i me rendia a l'experiència. I jo crec que en la vida passa exactament igual. Quan tu deixes de voler controlar tot i simplement acceptes el que hi ha i actues des de lo que hi ha i fas el que et ve de gust, quan et ve de gust, i sense jutjar els demés, perquè quan tu jutges els demés és quan tu et penses que t'estan jutjant a tu. I deixar els lastres, deixar tot allò que et lastra, tot allò que no et suma, algo que no em deixa avançar, solta-ho. I jo això 100% ho estic fent no pel resultat, sinó perquè m'agrada el procés de crear estos vídeos, perquè m'ajuden i perquè ajudo i perquè sento que està alineat en el meu propòsit. Seguint este consell de confia en la vida, perquè quan confies i fas allò que t'agrada, te mola i és que vibres en la freqüència adequada, perquè l'univers no escolta desitjos sinó vibracions. Llavors tu estàs vibrant en la freqüència adequada perquè l'univers te doni i te torni tot allò que tu demanes. I no es tracta tant de demanar, sinó de sentir que ja ho tens. Me cal integrar tot el que he après als retirs i tal al meu dia a dia per a no necessitar haver de fer retirs per a estar bé, sinó que el meu dia a dia integre tot això que he après per a estar bé. I què és el que he après al retir? Pues que vivim a una societat en què el cos no li donem importància, o sigui, estem tot el rato aquí, pensant des d'aquí, operant des d'aquí i tal, i el cos té un poder que no el sabem i és molt bèstia perquè, per exemple, quan estem estressats o tenim un susto i tal, els animals el que fan és simplement s'acudixen, s'espolsen i és com que treuen cap a fora l'emoció, ¿vale? Nosaltres, en canvi, això no ho fem i què fem, en canvi? Mengem de més, bevem alcohol, drogues, scrolling, i això mos fa mal, perquè mos evadeix del present i mos evadeix de l'emoció que no estem volent sentir, però l'emoció s'està quedant al cos, se bloqueja, això mos dona malalties i se'n va tot a la merda. Llavors, una de les maneres que mos ha ensenyat aquí al retir és el body shaking i fer com
com si soltessis cap a fora. A mi això m'ha ajudat moltíssim a a tindre consciència corporal i a ser conscient de com m'estan sentant les coses de l'exterior, com el meu cos respon, i ser conscient d'això perquè en funció de com responc, a vegades jo reacciono per una emoció mal gestionada o perquè vull evitar sentir alguna cosa. I a vegades és millor sentir el dolor, la tristesa, el que he de sentir, que durarà 1 minut i mig l'emoció dins el meu cos, però almenys la deixarem marxar. I la manera de sentir-la és simplement estar-te present, no estimular-te en res més i dir, ok, estic present, vaig a sentir això plenament. Estic trista? Doncs vaig a sentir-ho. I deixo que surti. La meva idea també a l'hora de fer aquests vídeos és que hi hagi una estructura, un tema principal que anem a tractar i hi hagi una escaleta ben tractada. Però és que, tio, sento que no començo mai, que tinc aquesta idea des de fa 1000 anys i no sé si vos passa a vosaltres, però és com que tasques tontes del dia a dia passen per davant de tot això que per a mi és el més important ara mateix i no ho acabo fent mai. Llavors, ara estic començant imperfectament, en plan, sense una estructura, en un moment lliure que he tingut avui, perquè és que si no ho faig rebento, ¿vale? Vos ho juro que és que ho tinc aquí tot el dia a punt de sortir, tot el dia apuntant aquí idees per al podcast i mai les faig i, tio, això fot una ràbia que es queda dins perquè me fa feliç i vull que surti endavant. Llavors, fes les coses encara que no estiguis preparada. Si tens una intuïció, ves a per ella. I la intuïció com s'escolta? Molt bona pregunta. El títol que havia pensat és dir-li que tinc una intuïció, però no sé com se dirà, ja ho veurem, no és important, l'important és el contingut i el que expresso. I vos diré els temes que vull parlar en este senyor podcast, que és que me té encantada i tinc moltes ganes de fer. I de fet, avui crec que adopto un gat. Llavors, és que s'estan alineant tants planetes que estic tan feliç. Vull parlar sobre Déu, Nostre Senyor, si és que existeix, sobre el cos, les emocions, com afecten a com ens comportem, la manifestació i l'abundància però portades a la psicologia i a lo terrenal, la intuïció, com desenvolupar-la més, el propòsit, com trobar-lo, les relacions, l'ego, perquè l'ego tots ne tenim i el necessitem, però fem-lo servir bé, la temor, l'amor, els símbols, la numerologia, la menstruació, el poder femení que tenim les dones tan brutal i que no sabem. Tinc moltes ganes de fer això, de veritat, és que em plena el cor, la panxa, o sigui, quan ho sents així al pit i tal, és que és allí, saps? Així que, let's go!